Avui hem estat amb un dels patrons del bot salvavides i amb el responsable del varadero de Vinaròs i ens han explicat com van les reparacions. Sí, mireu, quan totes les embarcacions de fusta, tant les de pesca com les d'esbarjo i més del bot salvavides, doncs cada any necessiten un petit manteniment. A vegades hi ha anys més petits, anys de més envergadura, però cada any. I cada 4 o 5 anys s'ha de reclamar, calafatejar de nou, i això és perquè estigui a punt. A diferència d'una barca de pesca i una barca d'esbarjo de fusta, el bot salvavides té el hàndicap que es vara, es treu, pateix molt cops i bacs, i també com tomba, el bac que fa amb la mar, amb la pressió, pateix molt. A veure, si segueix així, cada any una miqueta de manteniment i tot això, i cada 4 o 5 anys, aquesta reparació que s'està fent ara, de reclamar de nou i canviar l'estopa, si ara ja té 30 anys, tindrem bots salvavides per molts més anys. També, a partir d'ara, estarà més resguardat sota suflux. Fins ara, tenia que estar a la serena, sol i serena, a partir d'ara es van aprovar els pressupostos i la veritat es farà un sota suflux, una caseta maca, perquè estigui resguardat del sol, del temps i també de les gambarrades. Aleshores, vull dir, podem gaudir, repeteixo, d'un bot salvavides molts més anys. Bon dia. Nosaltres som una empresa familiar i entonces ja ens va encarregar una vegada de que aquest barco vinguéssim a reparar-lo. Ja fa anys, això farà, no sé, almenys 14 o 15 anys. Lo vam reparar tot, si ha durat, doncs fins ara. És una embarcació que és única, d'això no n'hi ha moltes, i entonces pues, necessita, sí, pràcticament un manteniment anual, que és el que ara li estem fent al cap de molts anys, de reclavar-lo i estopar-lo tot al 100%. Enmacillar-lo tot, tots els materials molt bons i, bueno, esperem que ara pues, durarà, això tindrà unes garanties, va durar. Durarà, pues, no sé, 6-7 anys pot durar, fàcil. Ara el que hem fet ha estat, després de posar l'estopa, hem agafat i hem macillat tot el casc. Un cop estigui sec, el lijarem i quedarà com això, però el que ara farem és l'embarcació així, tal qual, sense pintar ni res, la mullarem a l'aigua, la provarem, li donarem voltes, mullarem la fusta, la deixarem que s'assequi i pintarem. I així no ens passarà com l'any passat, que la fusta es va assecar i el bot va entrar 4 gotes d'aigua.